campanya 52-53, l'equip va continuar la seva línia d'èxits i va conquistar la Lliga i la Copa. Kubala només va jugar 27 partits. Al setembre del 1952 havia contret la tuberculosi. Le encontraron una infiltración de tipo tuberculoso en el vértice del pulmón derecho. Aquello que le cayó como una bomba, que ya no jugaría más, que no se jugaría más, y estuvo 4 meses sin jugar. Estuvo 2 meses en un pueblecito que se llama Monistrol de Caldés, y allí subía, le daba masajes y le daba inyecciones, etc. Tanmateix, la plantilla ja estava consolidada i marcava les diferències, encara que van haver-hi també dificultats, com en el Barça espanyol, un partit decisiu pel títol disputat a les Corts el 14 de desembre de 1952. Realment va ser un partit desgraciat, que les valles de protecció en el gol nord, no gol sud, perdó, van cedir. Aleshores la gent, doncs, com és lògic, es van anar amuntonant i saltaven a sobre el gol de ciento i no hi havia més remei que anar al camp, i llavors aleshores els policies que estaven, com és lògic, guardant l'ordre, es van pensar que hi havia una invasió, van començar a repartir cops de porra, i amb això que vaig veure un amic meu, com deia abans, que l'estaven apallissant, i jo vaig sortir, que vaig rebre un parell de cops i tot, i recordo molt bé, va ser molt trist. Jo recordo també que hi va haver el governador d'aquella època, que era l'Alcedo Colunga, que gràcies a ell va sortir, davant meu li va agafar pel coll amb un sargento de la policia, li va donar 2 bufetades i va dir: però què esteu fent aquí, no? I es va, gràcies a que aquell home estava a aquell camp, aquell dia, potser hagués hagut un accident fort en el camp. Finalment, el Barça va guanyar la Lliga i també la Copa, on vencia l'Atlètic de Bilbao per 2-1 i s'adjudicava el trofeu en propietat a Madrid el 21 de juny de 1953.